El principal escollo para que haya un acuerdo entre Unidas Podemos y el Partido Socialista es la participación del señor Iglesias en el gobierno. Sánchez afirma que Iglesias li va demanar ser vicepresident. Un gobierno con el señor Iglesias dentro no funcionaría. Però no ho veu possible, sobretot per les seves discrepàncies amb Catalunya. Por tanto, he escuchado defender que en España existen presos políticos. Admet que en les negociacions amb Iglesias han parlat molt de càrrecs i poc de polítiques. Voy a decir el 99,9%. De las conversaciones que yo he tenido con el señor Iglesias durante estas largas semanas, no han sido precisamente de contenidos. I manté l'oferta d'incloure ministres qualificats d'Unides Podem que haurien de ser consensuats amb el PSOE. Y por tanto formar parte por primera vez un partido a la izquierda del Partido Socialista del Consejo de Ministros. La portaveu d'Unides Podem, Irene Montero, ha reclamat a Sánchez que rectifiqui i altres membres del partit demanen que s'aixequin els vetos. Levantar los vetos y nos pongamos a defender esos grandes retos de país que tenemos. De fet, la formació ha fet públics els resultats de la consulta a les seves bases i el 70% dels quasi 140.000 vots avalen la direcció del partit i es mostren a favor d'entrar en un govern de coalició sense vetos. L'altra opció era facilitar un govern en solitari del PSOE. Si res no canvia, la setmana vinent al Congrés dels Diputats es podria viure una situació semblant a la d'avui al Parlament de la Rioja. Al no haver obtenido la candidata a la confianza de la Cámara... Allà la falta d'acord entre el PSOE i Unides Podem ha tornat a tombar la investidura de la candidata socialista a la presidència del govern autonòmic, Concha Andreu.